també hi ha mestres i també hi ha mestres de l'any passat que han volgut seguir també la formació que vam començar d'educació emocional el curs passat i no volien deixar-ho mitges i també estan aquí, que també estan aquí presents, i alguns monitors de l'equip de migdia també. Uau, Vull dir, mare meva, això es diu educació integral total, eh? Que bé, moltes felicitats, la veritat. Bueno, aniré donant accés, va entrant la gent, però jo vaig a començar perquè si no se'ns tira el temps a sobre. I llavors el que sí que em venia de gust com fer és una primera part, tenim 1 hora i mitja per davant, llavors a mi sí m'agradaria fer com 1 hora més de, bueno, introduir-vos conceptes i tal, sempre que vulgueu em podeu interrompre, no us puc veure a totes ni a tots perquè no us veig aquí a la pantalla, sí que si amb algú no veig i estàs aixecant la mà em pots interrompre, em pots fer alguna pregunta, però també que sàpigues que al final hi haurà mitja hora llarga per fer preguntes, ¿vale? Crec que també serà interessant que llavors pugueu exprimir una mica el que parlem avui aquí. Vale? Bueno, per les que no em coneixeu, faig una molt breu presentació. Em dic Elisenda Pasqual, soc psicòloga, psicoterapeuta i també soc escriptora de llibres de criança respectuosa. I soc la fundadora d'aquest projecte que surt aquí el logo, que es diu Acompanyament Familiar, que teniu la web amb un munt de recursos, vídeos, articles, i tenim un centre físic d'acompanyament psicoterapèutic a les famílies a Gràcia, al costat de la plaça de la Virreina. Vale? També ens dediquem a això, a xerrades, sobretot aquesta és la part que porto més jo, supervisió a escoles, projectes, ara començo amb una escola un projecte d'acompanyament integral a la sexualitat infantil dins del projecte educatiu i bueno, està sent molt, molt potent i molt bonic. I bueno, crec que és molt interessant, no?, quan es donen projectes com el vostre, on esteu aquí tot l'equip, mares, pares, acompanyants, mestres, no? Crec que això és algo que és com hauria de ser. Crec que és molt important aquesta salut, no? Ara que estem en temps de salut biològica només, que ens puguem recordar que la salut és un factor, és un constructe bio, psico, social. Sí? Són aquests 3 eixos. La biologia, evidentment, el que mengem, el que ingerim, com ens relacionem, la nostra salut, la psico, no? La part mental, emocional, els pensaments, la gestió, i la part social, no? Aquestes comunitats d'aprenentatge que aquí s'estan creant i que avui aquí tenim, doncs mira, de moment som 45 persones, no?, aquí dins, vull dir que està molt bé. Doncs anem a parlar dels límits i de les rabietes. L'altre dia parlava amb una periodista i em diu rabietes no és correcte, has de dir enrabiades. Dic, anem a deixar lo correcte, però perquè ens entenguem totes i tots, jo crec que ja sabem de què parlem. I jo a vegades ho poso junt, sobretot quan parlo d'etapes sobretot del primer septenni, i després encara una mica més endavant també, perquè hi ha com molta dificultat a saber gestionar els límits amb els fills i amb les filles, sobretot amb els alumnes, i a vegades ens agafa com aquesta por a generar-los frustració, no? O sigui, què ens passa si li poso un límit i li genero frustració, no? Vol dir que no li estic posant un límit correcte? Vol dir que ho hauria de fer diferent, no? Però abans de començar amb tot això, jo sempre em remeto, i si algunes de vosaltres ja em seguiu, sabreu que jo soc una mica pesada amb aquest tema, quan faig referència a la nostra història de vida. És a dir, no podem posar-nos davant d'una criatura neutrament, acompanyar-lo d'una forma escèptica, perquè nosaltres no som persones neutres i escèptiques, sinó que tenim una història. I amb els límits, sobretot, tenim una gran història. Sí? Llavors, per mi és molt important, abans de començar a parlar d'aquest tema, que tinguem en compte quina és la nostra història amb els límits. Normalment, si estéssiu aquí davant meu en una sala, us preguntaria, no? Com recordeu els vostres primers límits? Com eren aquests límits, no? Doncs jo sí que us animo, i encara que no estem aquí davant, que utilitzeu el xat i que aneu posant, no? Quin adjectiu tu li posaries als límits que tu et van posar quan eres petit o petita o quan eres adolescent. Com tu recordes que eren aquests límits? Eren límits amorosos, eren límits autoritaris, eren límits aleatoris? Doncs jo vull que facis l'exercici d'almenys posar-me un adjectiu aquí al xat, no els podré llegir tots, però com a mínim vull que te'n tornis amb aquesta història de vida, te'n tornis amb aquest moment vital i que puguis connectar amb com definiries tu els límits en la teva història. Mira, aquí ja van sortint paraules. Estables, què més? Són 45, alguna de sortir estrictes, argumentats, coherents, amplis, poc flexibles, racionals, autoritaris. Sí? Bueno, fixeu-vos com també aquí anem posant, no? I cada persona tenim una història amb els límits. I això és molt important que ho tinguem en compte, perquè quan volem acompanyar des de la mirada respectuosa, a vegades caiem amb el reduccionisme de creure que totes ho podem fer de la mateixa manera,
I no és veritat. Cada persona té un perfil de caràcter psicològic, cada persona té un perfil i té una història familiar, i quan parlem dels límits, els límits, per exemple, i la sexualitat és un dels altres grans temes on aquí tenim un gran buit, però els límits no és que tinguem un buit, és que a vegades tenim li hem posat una etiqueta al que són els límits per nosaltres. I quan li hem posat una etiqueta al límit com algo que castre, que no és coherent, que és autoritari, que no cuida, que ens fa mal, que no volem que els nostres fills o les nostres filles o els alumnes o a qui acompanyem passin pel mateix lloc, aquí ens passen dues coses. Si no filtrem i nosaltres hem rebut uns límits que no ens han agradat, si això no ho filtrem i no ho treballem a nivell personal, podem caure amb la repetició de patró, és a dir, bueno, jo no he sortit tan malament, doncs escolta, això va funcionar en algun moment determinat, jo segueixo fent això, o podem caure amb l'extrem oposat, que és amb la rebeldia. És a dir, jo no vull que els meus fills o les meves filles o les criatures passin pel mateix, per tant, vaig a fer tot l'oposat. I si a mi em posaven molts límits, eren molt estrictes i molt autoritaris, no tenien sentit, puc caure amb el pol oposat, que jo em trobo moltes famílies que venen a acompanyament familiar amb aquesta dificultat. No vull posar els límits que em posaven a mi, però com que no tinc cap més històric ni cap més referent, el que acabo fent és no posar límits. I acabo creient que l'educació respectuosa és no posar límits. Doncs aquestes són les dues polaritats en les que ens podem moure, i aquí sempre hi ha una medicina. És a dir, si tu tens uns límits, que aquí n'hi ha moltes, que han dit coherents, amorosos, etc., hi ha diferents perfils de persones. Si a tu això t'ha funcionat i vols reproduir-ho, entenc que tu pots reproduir-ho sempre i quan miris el que necessita el teu fill o la teva filla o l'alumne amb qui treballes. Per què ho dic això? Perquè tu potser quan eres petita o eres petit eres el que es diu el perfil de bon nen i bona nena, i els límits amorosos i coherents amb tu potser no són els mateixos que li funcionen al teu fill, a la teva filla o a un alumne que pot acabar buscant l'atenció per un altre tipus de camí i pot potser no entrar amb el perfil de bon nen o bona nena. O sigui, aquí és el que ens passa moltes vegades de dir, ostres, com pot ser que estigui fent això si jo mai a la vida m'hagués atrevit a fer això, no? Ja, però el teu fill o la teva filla doncs sí que s'atreveixen a fer-ho, i aquí és el repte de veure com ens posem davant d'això. Llavors, aquí, per poder recuperar la connexió amb el límit amorós i sa, ens hem de tornar a connectar amb el primer límit que vam tenir a la nostra vida. El primer límit que nosaltres vam tenir, fixeu-vos en aquesta imatge, és el sac amniòtic. El sac amniòtic és una membrana que es forma durant el quart, cinquè, sisè dia de gestació, i sense aquesta membrana, la vida, les cèl·lules que s'han fecundat, es perden. Si no hi ha una membrana que limiti la vida que es desenvolupa dins, la vida no segueix endavant. I això, que sembla molt biològic, per mi és molt metafòric, perquè no hi ha vida sense límits. Ara, aquest límit, fixeu-vos com és el sac amniòtic, és un límit flexible, moldejable, que s'adapta a les necessitats del bebè en desenvolupament dins de l'úter, i que quan el bebè ja no en té prou amb aquest límit, el trenca per sortir fora i ser recollit per un altre límit, que són les mans. Quan un bebè s'obre el buit del part, sigui vaginalment o per cesària, hi ha una part que s'obre a la confiança de que algú el sostindrà. I això són els límits. I amb aquest concepte o amb aquesta metàfora és el que m'agradaria que et quedessis quan acabem aquesta xerrada d'avui. Que entenguis que els límits tenen un component que va de la mà de la vida i que tenen un component sense el qual la vida no es pot desenvolupar amb salut. Per tant, els necessitem. Ara hem d'aprendre a veure com els manegem, per no acabar reproduint certs patrons, certes conductes, certs comportaments que ens podem arribar a trobar dins de l'aula, que ens podem arribar a trobar dins de casa també, de criatures que tenen dolors interns perquè els límits no són ben acompanyats, i aquests dolors interns els acaben col·locant fora amb els seus iguals, o amb germanets i germanetes petites, o amb els companys de la classe a qui consideren que són més dèbils. Llavors, com deia la meravellosa Rebecca Wild, si no la coneixeu jo us la recomano ferventment, tots els seus llibres de l'editorial Herder, ella deia que quan un infant se sent bé a nivell intern no es porta malament. Home, una cosa és que tingui compulsió de, quan és bebè, de mossegar o de tirar una cosa i sense voler li fa mal a un altre, o vol interaccionar amb un igual, no té recursos i l'emputxa. Això no és portar-se malament, això és trobar el camí per sortir a la vida. Ara, quan un infant, jo crec que aquí ens entenem de què parlem, quan un infant reiteradament té comportaments on es confronta amb el teu límit, on es salta la norma que sap que ja existeix, perquè probablement té més de 3 anys o 3 anys i mig i ha pogut integrar aquesta norma,
quan té conductes que reiteradament fan que se salti el límit o que nosaltres les titllem a nivell, potser amb una forma de parlar més generalitzada, com que, ostres, aquest infant no es porta bé o es porta malament, sempre jo us invito a que mireu més enllà de la forma. Jo sempre us invito a que mireu darrere de la conducta, què li pot estar passant amb aquesta criatura a nivell intern, perquè d'una manera tan reiterada tingui aquest tipus de comportaments que fan que tingui una mirada, clar que té una mirada molt potent, però té una mala mirada. Sí? Llavors, aquí és molt important que entenguem, dins de la psicologia de l'anàlisi transaccional, parlem d'un sistema que es diu el sistema de les carícies. Això què vol dir? Vol dir que les persones, per sobreviure, com a éssers socials que som, necessitem carícies, no només físiques, sinó carícies de mirada, de reconeixement, de presència. I les criatures necessiten aquestes carícies moltíssim perquè se saben que sense les persones adultes no sobreviuen i prefereixen una mala carícia a una absència de carícia. Què vol dir això? Vol dir que prefereixen un mal tracte a una absència de tracte. Prefereixen un crit, un càstig, una mala mirada, un enfado per part de les persones adultes abans que no rebre cap tipus d'estímul per part nostra. Sí? Llavors, això ho hem de tenir molt en compte, perquè moltes vegades les criatures o els infants s'acaben enganxant amb comportaments que els hi reporten una mirada i una atenció, perquè quan la teva filla, el teu fill, hi ha un alumne que no s'està portant com a tu t'agradaria, fa alguna cosa que no t'agrada, tu estàs 100% allà. Encara que sigui per castigar-lo, per cridar-lo, en un moment de no control podem perdre els papers. Això a l'infant, si es va donant d'una manera reiterada, no és que li genera un caminet de connexió amb tu, li genera una autopista. El que passa és que li genera una autopista de mala mirada, li genera una autopista d'una presència que no és amorosa. I això, que li pot durar una estoneta, pot estar cobert per una estoneta, no li acaba saciant a nivell intern i seguirà buscant més aquesta atenció. D'acord? Llavors, anem a parlar una mica de què són els límits realment. Aquí veureu que hi ha moltes paraules, ho anirem a fer com molt senzill perquè no hagueu de llegir tota l'estona. És a dir, els límits, el primer que tot, com us estava explicant, ens connecten amb la vida. Per què ens connecten amb la vida? Perquè ens ajuden a sentir que estem sostingudes per alguna cosa que va més enllà de nosaltres. Els límits ens protegeixen perquè nosaltres puguem desenvolupar-nos amb tot el que necessitem d'una forma coberta, i això ja ve passant des de dins de l'úter. Quan una criatura neix, el primer any i mig de vida, fins als primers 2 anys de vida, és l'únic moment a la nostra existència on tot el que necessitem ens hauria de venir de fora. Totes les nostres necessitats haurien d'estar cobertes per l'exterior. A partir dels 2 anys, quan ja apareix el que es diu la teoria de la ment, ja ens separem, ja comencem a entendre que l'altre o l'altra és diferent de mi, que el pit o la teta ja no és meva, que la mare té vida pròpia, que té desitjos propis, que vol fer coses diferents a les que jo vull fer, tot i que no m'agradin. Quan l'infant pot començar a comprendre això, aquí ja pot tenir una mica més l'habilitat d'anar a buscar el que necessita. Però aquests primers moments de vida, aquestes primeres etapes de vida, tot el que necessita la criatura hauria de venir a través nostre. I això és el límit, que és el sac amniòtic que es fa gran, és el sac emocional, aquest sac amniòtic que ja no podria contenir la criatura en desenvolupament, som nosaltres, amb la nostra mirada, amb la nostra presència, amb la nostra manera d'acompanyar. I això fa que l'infant senti que té dret a existir, que ha arribat a una vida que és mirat, que és mirada, que és tinguda en compte, que és escoltada, que les seves necessitats són importants, que per nosaltres és important, que li dediquem temps, que podem renunciar a coses pròpies adultes per poder estar en presència amb les criatures. I això cada vegada s'anirà equilibrant, però heu d'entendre que els primers anys de vida d'un infant la renúncia és nostra, no de la criatura, que ja en fan moltes, perquè clar, aterren com un extraterrestre en un món adult, que no entenen res, on tots són sorolls, són presses, són... Llavors, aquí hem de poder nosaltres generar un petit procés d'adaptació. Una altra de les coses importants que porta el límit és l'aferrament o el que es coneix més com l'apego. La connexió que té una criatura quan neix. Fixeu-vos que aquí us poso un bebè recient nascut, però aquest bebè recient nascut, que aquí ho veiem tan evidentment que necessita aquests braços i aquesta presència, aquesta mirada, també és fins un adolescent. Si penseu que l'adolescència, que és una etapa de la vida que ens mou, perquè pensem, ui, a veure què passarà quan arribin allà, l'adolescència és una infància reviscuda.
I això què vol dir? Vol dir que tots els límits, tota la presència, tota la mirada, tota l'atenció, tot l'amor que he imposat durant la infància ens revertirà en una adolescència i el que no hem posat o el que no hem sabut gestionar també ens revertirà en l'adolescència. Llavors, per això és tan important aquesta coherència amb aquest camí de vida quan posem límits, perquè no hem d'esperar que arribi l'adolescència per poder-nos col·locar en un lloc ferm i posar límits. Hem de poder anticipar i hem de poder generar salut. Jo quan faig les xerrades de sexualitat infantil sempre poso la metàfora d'una bombeta, perquè la bombeta s'encengui i cremi en potència, ha d'estar endollada, però el fil que condueix l'electricitat ha d'estar sa, ha de ser un fil que no tingui dentegades, que no estigui trencat, que no estigui rosegat. No? Doncs això és la metàfora de la vida de les criatures, dels vostres fills, de les filles, dels infants que acompanyeu. Llavors, els límits, quan nosaltres podem donar aquesta presència física primer, quan els bebès són petitets, no? Un bebè quan neix, l'embaràs humà, i això probablement m'heu sentit dir alguna altra vegada també, però l'embaràs humà no dura 9 mesos. Això és una mentida. L'embaràs humà dura 18 mesos. El que passa és que, com que no tenim l'úter d'una elefanta, ni la vagina d'una elefanta, doncs hem de treure el bebè quan encara no ha madurat i quan encara no ha completat el seu estat evolutiu maduratiu. Sí? O sigui, un bebè completa la seva gestació quan és capaç de desplaçar-se per si mateix. I això passa al voltant del 8è o 9è mes de vida. Sí? Doncs fins llavors els límits han de ser físics. Un bebè exterogestant necessita el mateix que un bebè gestant. Sí, això l'hem de poder, amb la mesura de lo possible, donar-li. Entenc, i no obrirem debat aquí, que vivim en un estat que no cuida les necessitats bàsiques de la vida. Sí, partim d'aquí. Ara, dins del que podem, doncs hem d'entendre que quan deixem un bebè que està exterogestant, quan el tornem a tenir als braços, ens demanarà més. I això hem de poder acompanyar. Sí? No sentir-nos culpable perquè l'hem deixat. Bueno, et pots sentir com vulguis, no? Però la culpa en aquest sentit no et portarà enlloc. Però sí entendre que la criatura necessitarà molts més límits, molta més presència i molt més afecte. A mesura que aquest bebè es va fent gran, un nen petitet, 2, 3 anys, quan comença aquest moment de tanta afirmació, de tanta necessitat de trobar-se a si mateix o a si mateixa, i fixa't com ho fan anant en contra teu. Això és el que són les rebequeries i les rabietes. És a dir, quan la teva filla o el teu fill et diu no, no t'està dient que no a tu. Està creixent internament. Està pensant, si jo li dic que no a aquesta persona que fins ara ho era tot i que estàvem totalment simbiotitzades, vol dir que jo m'estic trobant a mi mateixa. Jo em construeixo a través de negar-te. Sí, ho torno a dir. Jo em construeixo a través de dir-te que no. Quan jo puc entendre això, quan jo puc entendre que quan els nens ens diuen que no, no ens estan dient que no a nosaltres, sinó que estan buscant la seva força interna per ser qui són, per construir-se, aquí podem començar a acompanyar les rebequeries i els límits des d'un lloc molt diferent. Sí? Doncs aquest apego, aquest aferrament que genera la presència amb els nostres fills, la seguretat de tenir aquests braços físics quan es deixen i els braços emocionals quan no es deixen. Sentir que nosaltres hi som, encara que facin coses que no ens agraden, això dona una potència interna de la criatura, això els hi dona. Fixeu-vos que els límits no només els hi donen l'oportunitat d'estar segurs i segures amb el moment present, sinó que tots els límits que tu li posis des d'aquest lloc de mirada i de reconeixement són llavors que els teus fills, les teves filles o aquests alumnes tindran en un futur per poder-se posar límits a si mateixos o a si mateixes. I parlo d'un futur d'adolescència, parlo d'un futur de principis d'edat adulta, parlo d'un futur quan tu t'has d'organitzar la teva feina i has de dir no, ara no me'n vaig a passejar per la platja, ara em quedo treballant. Aquesta capacitat interna de posar límits ve dels límits que nosaltres els hi posarem quan són més petits. També és una estructura interna que els permetrà tenir una vida adulta molt més connectada. Els límits també ens protegeixen. La protecció, evidentment, física, quan una criatura té por, de seguida ve i et vol fer una abraçada, o se t'agafa a la cama quan té vergonya i no vol mirar algú passejant pel carrer, o busca ficar-se sota la jaqueta, o quan a la nit té por busca el llençol, aquest sac amniòtic que és el llençol. Aquesta protecció, que també pot ser física, amb una abraçada, amb un gest, amb un acompanyament més de presència, també teniu la capacitat d'oferir-la des d'un espai emocional. Com oferim un límit? Com fem que el límit pels nostres fills, les filles o els alumnes sigui protecció?
Doncs primer que tot, comprenent que quan els mirem hem d'evitar qualsevol tipus de judici. Si una criatura té por per alguna cosa, i ara a més estem passant una època de pandèmia mundial, que més enllà que no mireu la tele o les notícies davant dels infants, són situacions que se'n parla, que estan a l'ordre del dia, que tothom anem amb mascareta, que la vida ens ha canviat, que estan passant coses diferents, i això als infants els hi mou. I nosaltres a consulta ens estem trobant molt, l'altre dia teníem una supervisió amb l'equip, ens estem trobant molt amb infants que comencen a tenir conductes de regressió, però inclús us parlo de preadolescents d'11 i 12 anys que demanen tornar a dormir amb els pares, infants de 7 o 8 anys que no poden anar sols al bany perquè els hi torna a fer por, infants que tenen entren com en conductes més obsessives de neteja. És a dir, tot això són pors. El trastorn obsessiu-compulsiu, la necessitat de controlar, de netejar, de tenir-ho net, neix d'una por profunda. Llavors, aquí, com a persones que cuideu d'aquesta infància, com a comunitat d'aprenentatge, heu de poder posar molta mirada també en aquests moments amb aquesta capacitat que tenen els límits, la capacitat que tenen de generar protecció, que tenen de fer-vos a vosaltres responsables, partíceps activament d'aquesta seguretat interna dels vostres fills, de les vostres filles, dels infants en general. Us poso aquí una frase que per mi és molt important, us poso aquí baix, que si no, no es veu, que diu: els mimos, ho he posat així entre cometes, no malcrien a una criatura. El que el malcria o la malcria és l'absència de límits. És a dir, no perquè li donis molt afecte, molta presència i molt amor, el teu fill o la teva filla serà una criatura malcriada. Fixa't que això va contra de la sabidoria popular. S'emmararà, deixa-li de donar braços, és que prendrà teta fins que tindrà 15 anys. Mentida. No te'l trauràs mai del llit. És a dir, tot aquest afecte que li donem a les criatures és sa sempre i quan s'equilibri amb els límits. Us remetré després, potser t'ho passo a tu, Agnès, o a la Gui, o no sé en qui us ho puc passar, o poner-la directament al blog, us passaré la pàgina web. L'últim article que he escrit és un article on parlo dels límits, i parlo dels límits en funció dels 4 estils de criança que tenen a veure amb les personalitats adultes. Cada mare, cada pare, cada mestre, cada mestra, cada acompanyant tenim una personalitat diferent. I ens col·loquem un d'aquests 4 quadrants on valorem els límits i on valorem els mimos o l'afecte. Tu pots saber quina és la teva tendència. Ja t'avanço que és probable que la major part del temps estiguis dins de la part nutrícia i sana, perquè si no, no estaries aquí ara mateix. Però sí que és veritat que tot i estar normalment dins de la part nutrícia i sana, sempre hi ha unes tendències que tenim per herència familiar, per educació, etc. I aquí és important que tu sàpiguis com està el teu equilibri entre els límits que poses als teus fills o als alumnes i l'afecte. Perquè si ens passem d'afecte i no posem límits, aquí és quan podem tenir una dificultat amb la criança. És quan entrem en aquesta part com més consentidora, sobreprotectora, on jo poso una mica la metàfora sempre d'aquestes persones que quan posen el límit semblen de mantega. Saps quan li dones la mà a algú i quasi que es desfà, que no li trobes la mà? Això seria com aquesta part on me costa connectar amb la meva força amb el límit. A l'altre extrem serien les persones que et donen la mà i que et trenquen l'anell. Que plaf, que dius, ostres, és que una mica de mimo potser tampoc estaria malament. Serien les persones que tendeixen o que tendim més a la part autoritària. Doncs quan tu pots saber una mica més en quin d'aquests contínuums tu et trobes, doncs també tens moltes més eines, tens molts més recursos per saber potser on has de posar més l'asterisc, on has de posar més l'èmfasis. Ostres, és que a mi els límits no em costen en absolut. Jo, al contrari, soc de límits i ho tinc claríssim. Llavors potser hem de mirar com està el teu afecte, quina capacitat tens de connectar amb el fluix, amb el tou, amb la comprensió, o al contrari, és que jo entenc a l'infant completament i connecto amb l'infant completament. Anem a mirar si tot i la comprensió ets capaç de posar límits en certs moments. Jo us invito molt sempre a un treball de descoberta i de recerca, perquè crec que és bàsic i és importantíssim que tu sàpiguis on estàs davant d'aquest eix límits i afecte. Una altra de les coses que brinden els límits és l'amor. Per què brinda l'amor? Perquè quan jo miro una criatura amb les seves necessitats autèntiques, quan jo miro una criatura, i aquí us pot ajudar molt també saber si estem parlant d'un infant de 3 anys, de 5 anys, o de 8 anys, o de 10 anys. Aquí us pot ajudar molt saber en quina etapa del desenvolupament està cada un
d'aquests infants que tu acompanyes, perquè no és el mateix posar un límit amb una criatura de 5 anys o de 6 anys que posar un límit amb una criatura de 10. Sí? Bueno, ja no li direm criatura, que si no s'enfaden, no? Però és molt diferent, no? És molt diferent el moment evolutiu, les habilitats socials, la capacitat d'abstracció, la capacitat de comprendre i sostenir el límit, el tipus de límit que haurem de posar, perquè quan més petites són les criatures, sobretot abans del primer septenni, els límits han de ser poca paraula i molt físic, molt cos, molta presència, molt baixar el seu nivell, molt mirar-la als ulls, molt inclús establir el contacte, no? Amb una tècnica que jo li dic del sàndwich, no? Que és posar la mà entre els omòplats i si ens deixem també aquí davant, no? Fem-li pluc com un sàndwich molt amorosament i d'una manera molt tova, però aquí tenim el timus, que és una glàndula endocrina que ens connecta més a nivell de personalitat, és l'ego, és el jo. Per això quan algú m'afecta em poso la mà aquí. Ui, quin greu que em sap això, no? O és meu, et fan els peques, no? És meu, i es toquen aquí. Quan nosaltres els podem tornar aquí, moltes vegades acompanyem físicament a que el límit que els estem dient verbal, mira, carinyo, ara hem de marxar del parc, no? O ara s'ha acabat l'estona del pati, has de tornar a l'aula. Aquest contacte suau, delicat, físic, amb mirada, pot ajudar molt el límit verbal que els hi posem. Ara, quan ja són una mica més grans, els límits parteixen des d'un altre lloc. No? Però el fet que quan jo vaig a posar un límit a una criatura ho faci des d'aquest reconeixement del que tu necessites, més enllà de que ara ho puguis tenir o que jo ara t'ho pugui donar. Això no ho qüestionem. El que jo us estic dient és mirar l'infant per lo que realment està necessitant, per lo que realment necessita en aquell moment i per lo que mereix. Sí? Quan jo puc reconèixer aquesta necessitat, el nen, la nena, arriba a un punt que se sent reconegut i se sent estimat per lo que és. Que aquest és el gran desafiament de la criança respectuosa. Avui crec que feia unes publicacions a les xarxes socials on posava una d'aquestes frases i deia: intentar oferir a un infant el que no ens han donat a nosaltres és un gran desafiament. Perquè probablement quan els nostres pares i les nostres mares ens havien de criar no hi havia Instagram, ni Facebook, ni canals de criança, ni xerrades d'aquest tipus. Feien com podien i amb el que tenien. Sí? Cadascú va fer el que va poder. Però nosaltres sí. Llavors aquest filtratge, aquest agafar, separar el gra de la palla, està a les nostres mans per les generacions que venen. Doncs aquí sí que hem de poder transformar, intentar-ho, si més no, poder oferir des d'una part molt més genuïna això que nosaltres potser en algun moment determinat no vam poder tenir. Per això és tan important... Perdoneu que bec un moment d'aigua. Perquè jo m'arranco i no paro. Per això és molt important que fem un treball personal. Per això la criança respectuosa jo no la comprenc sense un treball personal. I quan jo parlo d'un treball personal no us penseu que parlo d'un treball de psicoanàlisi de 10 anys de revisar la història amb la meva mare. No, sí, per un costat, però des d'un lloc molt més fresc i des d'un lloc molt més pràctic. O sigui, que et doni eines de lo que tu necessites en aquest moment determinat. Que tu entenguis per què en un moment concret perds els nervis. Per què en una situació determinada se't fa tan difícil acompanyar aquell infant. Què és el que s'està posant aquí davant? Sí? Tant si ets mare, com si ets pare, com si ets mestra, com si ets monitora o acompanyant de menjador. Jo vaig començar acompanyant infants en un menjador d'una escola quan estudiava psicologia i clar, se't mouen moltes coses. Perquè clar, els infants a l'hora del menjador necessiten també expandir, treure, sortir de la norma, confrontar, et proven a tu, perquè saben que no ets mestre, i diuen, a veure aquesta, fins on pot, no? A veure quin poder té. Doncs hi ha alguna cosa molt important amb aquest respecte, que és que quan acompanyeu infants, entengueu que tot el que li passa a l'infant li passa a un infant, no li passa a un adult. Sí? Tot el que li passa a un infant, què vol dir això? Vol dir que no ens hem de posar davant de l'infant com si aquesta criatura o aquest nen o aquesta nena tingués el nostre nivell de vida, d'expertise, de camí, de coneixements. No, és un infant. Sí? Llavors, nosaltres, quan ens posem davant d'un infant, intentem posar un límit, enfadant-nos, prenent-nos les coses personals. Sí, tu em dius això, doncs mira jo què et faré. Sí, doncs sí, intenta-ho, el càstig serà més gran. O sigui, quan nosaltres ja entrem en tot aquest tipus de dinàmiques, ja hem perdut el nostre lloc, ja hem perdut el nostre poder. Sí? Llavors, no els hi podem oferir respecte quan nosaltres no estem tenint aquest lloc de coherència interna. Doncs quan un infant
està intentant tocar-te aquesta part de poder, t'està provant. Està pensant, aviam fins on jo em putxo i puc moure aquesta persona? Si més t'emputxa i tu més et mous, l'infant està guanyant, entre cometes us ho dic, està guanyant un poder, una força que no li pertoca. S'entén el que vull dir? Si no, després en tornem a parlar les preguntes, perquè això és un tema molt important d'entendre quin és l'ordre dins de la família i dins del sistema educatiu. Les persones adultes tenim un ordre, arribem primer, tenim més coneixement, tenim més camí de vida, per tant tenim molta més capacitat de decidir certes coses, no totes. Per això, a partir d'un cert moment, aquest respecte amb aquests límits també implica que puguem començar a negociar amb els infants, que puguem començar a negociar. I quan es pot començar a negociar? Doncs depèn de l'estat maduratiu de la criatura. A partir dels 3 anys i mig o 4 podem negociar petites coses. Podem negociar, si no es vol posar aquesta jaqueta que li molesta i que li pica i que li fa calor, doncs que se'n posi una altra, però s'ha de posar jaqueta. Sí? Això ho podem negociar. Ara, no li podem dir a una criatura de 3 anys i mig posa't el que vulguis, perquè intenta-ho, ja et dic jo, i fes una foto, ja me l'envies, a veure com surt de casa, sí? Perquè n'hem tingut diverses d'aquestes. Ara, doncs amb un nen o amb una nena de 8 o 9 anys, que ja sap que a l'hivern es posa certa roba i a l'estiu se'n posa certa d'altra, i que hi ha unes normes socials, ja li pot tenir molta més llibertat amb el vestir. Una cosa és que t'agradi el que es vesteixi, una altra cosa és que no t'agradi. Sí? És a dir, per poder acompanyar amb respecte des dels límits, hem de poder entendre que nosaltres som un sac amniòtic. I això què vol dir? Vol dir que ens hem d'anar flexibilitzant. Hem d'anar augmentant, hem d'anar deixant anar, hem d'anar obrint aquestes mans que abracen, que sostenen i que cuiden, a vegades des d'un lloc que si no ens flexibilitzem pot arribar a ser molt compressor pels infants. I aquí és quan es rebel·len, perquè necessiten autoafirmar-se, necessiten sortir de les nostres ales i de la nostra protecció. Llavors, quan això succeeixi, és molt important que tu entenguis que l'infant està fent el seu paper, que és créixer, que és trobar-se, que és definir-se, que és saber qui és en contraposició a tu. Sí? I això és un paper molt important que hem de poder acompanyar amb respecte i que hem de poder acompanyar sense perdre el nostre lloc de persones adultes. Que és, et miro, et veig, sé que tu tens unes altres necessitats que les meves, anem a veure com ho fem. Sí? I sobretot quan tingueu un problema de límits, o sigui, reiteradament un problema amb els límits amb un infant, és molt important que això ho parleu fora del moment d'enfado, en un moment de tranquil·litat, en un moment de bon rotllisme, que li dic jo, un moment que estem mirant una pel·lícula o estem a la cuina fent la pizza del divendres o ens hem anat a fer una volta pel parc o estem fent un passeig en bici. Aquí, en un moment, en una pausa, li pots dir, ostres, l'altre dia com ens vam enfadar tu i jo, És que me'n dono compte, comencem a fer servir la comunicació no violenta amb els nostres fills, filles i amb els infants. Jo me'n dono compte, no és que tu sempre fas, això és molt violent, sí? Jo me'n dono compte que quan és l'hora d'apagar la tele, ostres, sempre ens enfadem i tu mai vols, i jo sempre m'acabo enfadant i crido i tu t'enfades. És a dir, posem damunt de la taula d'una manera amorosa, d'una manera elaborada, que això només ho podem fer nosaltres, que som adultes, no els infants, la dificultat que estem tenint. Donem-los aquest regal de vida, d'entendre que hi haurà moments, hi haurà situacions on ens passaran coses que no ens agradaran, podem inclús perdre els papers, però podem rectificar. Aquesta és la nostra gran habilitat i aquesta és la nostra gran virtut. Llavors, a tot això es parla en moments de bon rotllisme, on puguem mantenir el respecte, on puguem mantenir el nostre ordre, la nostra connexió, la nostra situació i on puguem també entendre i sostenir que potser obrirem un conflicte. Clar, és que tu mai em deixes perquè tothom a la meva classe ho fa diferent, perquè tots els meus amics i totes les meves amigues ho fan diferent. Sempre apareixen aquests arguments a partir de certa edat. Tot el món ho fa diferent que jo. Llavors, davant d'això poc tens a dir, més enllà de dir, bueno, carinyo, quin rotllo, ho entenc, que tu vulguis fer diferent, però aquí, en aquesta casa, o en aquesta classe, o en aquesta escola, ho fem així. Davant d'això, podem discutir moltes coses, però davant d'això, és que aquí ho fem així, i ho hem decidit fer així, podem flexibilitzar-nos més endavant, però ara ho fem així, no hi ha volta de fulla. Llavors, no intentis desgastar-te en baixar a donar-li arguments que no pot entendre, o que no vol entendre, o que no té la capacitat per entendre.
no perdis l'energia amb intentar fer-li comprendre racionalment un argument que li toque algo emocional, perquè no li agradi estar enfadat o estar enfadada. Doncs no perdem aquesta energia, perquè quan comencem a anar per aquí acabem perdent el respecte. Sí? Acompanyem els límits és un lloc molt diferent. He ficat aquí una vinyeta de la Mafalda, que jo soc molt fan de la Mafalda, no? On aquest amic seu li està dient, ostres, és que de què em serveix ser criatura si no em deixen fer res? No puc córrer, no puc saltar al sofà, no puc destrossar res, no puc arrossegar-me pel terra perquè trenco la roba, no? De què em serveix, no? Doncs una mica com aquest no? Fer una mica l'ullet a la infància també, no? De que puguem comprendre que hi ha moments, hi ha situacions que els infants necessiten ser infants i que faran moltes coses que nosaltres no tolerarem. I bàsicament és perquè ens hem oblidat del que significava ser infant. I això és un tema que només nosaltres podem recuperar. Ens hem oblidat o no ens han deixat, o ens han domesticat per no fer certes coses i ens hem cregut que això és el correcte. Per això és tan complicat, tan complex i tan profund poder acompanyar criatures des del respecte, perquè el respecte no és només no cridar i no castigar i no pegar i no insultar. El respecte és molt més. El respecte és acompanyar les criatures des de la seva dignitat, des de poder abraçar el fet que són persones i que per ser persones diferents de nosaltres tenen necessitats diferents de nosaltres i que són la major part de les vegades necessitats autèntiques. I quan ja no són autèntiques i comencen a ser una mica necessitats més distorsionades, amaguen darrere una necessitat autèntica. Que heu de ser vosaltres les Agatha Christie o els Sherlock Holmes per poder indagar què hi ha darrere d'aquesta conducta disruptiva o d'aquesta necessitat supletòria, de més tele, de més videojocs, de més xocolata, de més. Anem a veure què hi ha darrere de tot això. D'acord? Una altra cosa molt important quan parlem dels límits és parlar de llibertat. La llibertat té infinitud de límits i no hem de confondre la llibertat amb el llibertinatge. La llibertat és la capacitat de comprendre que no estem soles al món, que hi ha altres persones que tenen altres necessitats, que els hi passen altres coses, que necessiten un respecte, que ens hem de poder adaptar, apareix l'empatia. Tot això no naixem après les persones. De fet, quantes persones hi ha al món que tenen uns quants anys més que nosaltres i que encara no ho han après? Moltíssimes, no? És a dir, la part de l'infant o la part de la persona que ens permet connectar amb l'empatia, que ens permet controlar els nostres impulsos, que ens permet planificar i entendre, ostres, me'n recordo que a aquesta persona això no li agradava, i parar de fer-ho, aquesta part és aquesta d'aquí. És el cervell prefrontal, és la nostra front. No sé si us en recordeu algun cop de veure pel·lícules de la prehistòria, abans de ser homo sapiens, abans de ser cromanyons, hi havia els neandertals que tenien el front xato, el tenien xafat, perquè no tenien desenvolupat el prefrontal encara. Això és un salt evolutiu molt important. Aquesta capacitat que hem desenvolupat les persones per poder regular els nostres impulsos i no ser només mamíferes. Llavors, aquesta part acaba de desenvolupar-se al voltant dels 21 anys de vida. Us ho dic perquè reguleu una mica el que li demaneu als infants, depenent de l'edat que tenen. I acaba de desenvolupar-se si es desenvolupa, afegeixo, perquè no tothom pot controlar els impulsos ni que tingui 21 o 50 anys a vegades, d'acord? Llavors, quan parlem de llibertat, parlem de límits, perquè hem de poder entendre que els límits cuiden la llibertat de l'aula, de la família, de l'espai educatiu, de qualsevol lloc on hi hagi més d'una persona. Que és pràcticament qualsevol lloc on hi hagi un infant, o hauria de ser, els infants no haurien d'estar sols molt temps. Llavors, aquí és molt important que entenguem com aquests límits ens connecten amb la capacitat també de tenir autonomia, de saber què puc fer, què no puc fer, ens ajuden a sociabilitzar, ens ajuden a connectar amb l'entorn, ens ajuden a poder a poc anar instaurant les normes dels jocs, per exemple. Fixeu-vos que la preservació dels límits amb un infant es comença a donar a partir dels 3 anys. Abans dels 3 anys no vol dir que no sàpiguin potser que han d'encendre una llum quan entren en una habitació o s'han de treure les sabates quan entren al menjador o a la sala de jocs. No vol dir que no ho puguin incorporar, però la preservació del límit com a tal no es dona fins que el cervell està madur per recordar-se. I això és al voltant dels 3 anys, 3 anys i mig, etc. Quan això succeeix, les criatures poden, poquet a poquet, començar a comprendre
quines són les normes socials. I aquí apareix el que jo li dic a vegades l'etapa del guàrdia urbano, que és l'etapa de les normes, normes, normes. I juguen a ficar barreres, a ser policies, et canvien les normes de qualsevol joc, ho volen fer tot a la seva manera. Sí? Aquí és molt important, per exemple, al voltant dels 4-5 anys, començar a introduir jocs de taula adequats a la seva edat. A mi m'encanta molt un que es diu Mi primer frutal, que és molt xulo perquè ensenya també a esperar, ensenya a tirar. És un joc que ningú guanya perquè és col·laboratiu, però ensenya molt a esperar, qui té el dau, qui no té el dau, com avança el corb, no? Com no volem que el corb se'ns mengi la fruita. És a dir, teniu eines per poder anar treballant tots aquests conceptes que impliquen els límits, però sempre adequades amb aquestes etapes evolutives dels fills i de les filles. I una cosa també que m'he oblidat de dir sobre la llibertat és un asterisc molt gran, que avui no ens dona temps d'entrar perquè això dona com per 3 seminaris, que és la por adulta. Sí? Què em passa a mi quan tinc por i poso un límit? I potser el que em passa és que és la meva por el que està limitant l'experiència d'aquest infant a experimentar alguna cosa i no és realment una por real o una por autèntica. Doncs aquí també és molt important que us superviseu. Si tens parella, doncs que parlis amb la teva parella, o si tens un grup de criança, o si teniu una comunitat de creixement, que pugueu supervisar i que pugueu veure com les pors també són relatives. Sí? Com podem oferir els límits amorosos? El primer de tot que hem de poder comprendre és que un entorn ha d'estar totalment preparat perquè els límits que s'hi donguin siguin amorosos. Si tu intentes portar una classe de... ja no et poso els que sou, imagina't una classe de 10 criatures, sí? A dins del Museu de Ceràmica Xinesa, sí? I no hi ha valles, i no hi ha límits, i no hi ha normes, acabaràs estressada tu i els infants acabaran avorrits perquè no els deixes fer res. No, no toquis, aquí no, aquí... Sí? És com quan te'n vas al sopar de família i tens la típica familiar que té, sempre poso el mateix exemple, però és que és molt gràfic, no? El cristall d'Swarovski a la tauleta del menjador. I tens un infant que vol jugar a pilota o és un bebè que comença a posar-se de peu i vol agafar tot, doncs, molt relaxat el teu dinar no serà. D'acord? Llavors, perquè els límits siguin amorosos i siguin curosos, no només pels infants, sinó també per vosaltres, un entorn ha d'estar preparat. I aquí us poso fotos d'entorn preparat per bebès, però quan parlem, per exemple, d'una classe amb adolescents, doncs l'entorn, què vol dir preparat? Vol dir que tinguin espais lliures de lenguajeo, de parlar, espais d'interacció en petit grup, espais lliures. Vol dir que una escola pot estar preparada quan té aquesta versatilitat també de poder estar dins, de poder estar fora, de poder... Bueno, ara estem amb la Covid i tot això queda en un asterisc i hi ha moltes coses que sé que voldríeu fer i que no podeu estar fent, no? Però la intenció hi és, i això és important. D'acord? Però sí que és molt important, no? I què vol dir un entorn preparat? Vol dir que sigui un entorn relaxat, i un entorn relaxat, a part de tots els materials adequats, del contacte dins-fora, que pugui tenir per donar seguretat i per donar autorregulació, necessita de persones adultes, amoroses, amb la mirada i amb l'acompanyament de les criatures. Un infant pot ser preciós, un espai pot ser preciós, meravellós, amb recursos, amb dins, fora i tot, que si no hi ha una presència adulta amorosa, no és un espai relaxat i preparat per un acompanyament respectuós. Això ens hem de posar molt presents perquè jo entenc que a casa no sempre podem estar allí fent d'arbust i fer de presència mentre els nostres fills i filles juguen, perquè has d'anar a ficar una rentadora o has de fer la cuina, etc. Però sí que la major part del temps possible hem de poder oferir aquesta disponibilitat. I és més, jo sempre els dic a les famílies, no ho sabeu, però teniu uns tentacles energètics invisibles que es poden connectar amb els vostres fills o les vostres filles encara que estiguis a la cuina acabant de cuinar el sopar. És a dir, la teva presència no te l'emportes tu només amb el cos. La teva presència pot estar en un espai. Per què? Perquè estàs present, perquè de tant hi apareixes, perquè vas mirant. Ostres, veig que us esteu divertint. Ostres, veig que ara us esteu enfadant. Veig que esteu tenint un conflicte. Això fa que els fills i les filles també sentin que hi ha aquesta presència. Com podem acompanyar un límit? Jo sempre poso la norma, aquesta foto m'encanta, superdivertida. El gos diu, jo tampoc he sigut, no fos cas que me la carregui. Hi ha 3 normes bàsiques o 3 regles bàsiques que a mi em serveixen molt per posar límits de qualsevol tipus. La primera regla és
no fer-se mal, és a dir, aquest límit o aquesta experimentació que està fent el nen o la nena li fa mal a si mateix o a si mateixa. La segona és, li fa mal a algú més, o a alguna planta, o a algun animal, o a algun ésser viu, etc. I el tercer és, fa malbé algun material o algun espai o l'entorn amb el que està experimentant. Per exemple, quan jo parlo de la sexualitat infantil i els infants comencen a explorar els seus genitals en públic, doncs no és un espai adequat per explorar els genitals, per més que ens agradi que se'ls explorin, per més que entenguem que això és coherent, és sa i és bonic que ho facin. Aquí hem de posar el límit, no a la seva experimentació, sinó al lloc on ho està fent, per cuidar-los. D'acord? Bueno, entraríem amb les rabietes, però jo crec que us he explicat moltes de les coses que volia parlar-vos de les rabietes. Deixeu-me posar-vos aquesta frase, que crec que també exemplifica molt el que us estava explicant. No? Diu, pensar que l'infant es porta malament ens predisposa a pensar en càstigs. Sí? Per què? Perquè tenim aquest pont de creences fet. Si et portes malament, et castigo. Però pensar que el que li passa quan s'està portant malament és que alguna dificultat té per sostenir alguna cosa de l'entorn, sí? Alguna dificultat té per sostenir el que li passa, això ens pot ajudar a acompanyar-lo des d'un lloc diferent. És a dir, si quan jo miro la conducta no em quedo amb la conducta, no em quedo amb que m'està insultant, no em quedo amb que m'està pegant, no em quedo amb que està traspassant un límit que jo li he dit que no fes, que no vol sortir de la banyera, que no vol apagar la tele, que no vol tancar el videojoc. Si jo no em quedo amb això i puc anar una mica sota d'aquesta necessitat o d'aquesta conducta que està expressant, aquí ja m'estic predisposant a no quedar-me només amb la conducta, sinó a també connectar amb aquesta part profunda que fa que miri a l'infant o que miri al nen o a la nena amb uns altres ulls. Perquè ja no el miro jutjant la seva part dolenta. A més, la seva part dolenta és la seva part forta, que li servirà per tota la seva vida i l'hem de poder potenciar. Sí? Sinó que puc mirar què hi ha darrere d'això que fa que pugui estar-se comportant d'aquesta manera determinada. D'acord? Doncs, els nostres límits, aquests nos, com us he dit abans, els permeten diferenciar-se de nosaltres, començar a identificar-se com a persones individuals, començar aquest camí de construcció de la seva personalitat adulta. I també un tip, una eina que us dono, és que quan us passin aquestes coses i tu et preguntis, però per què està fent això? A vegades ens preguntem el per què, i jo sempre dic que aquí el psicoanàlisi ha fet molt mal. Ens passem la vida preguntant-nos el per què de les coses, i el per què no el saps. Moltes vegades no el trobes ni tu, que tens una edat. I aquí jo us invito a que pregunteu el per a què. Què obté aquest infant, aquest nen, aquesta nena, quan està fent aquesta conducta? Què obté? Obté validació de la classe, perquè, uau, se'n riuen i ja té el lloc, el gracioset o la gracioseta. Això li fa bé, tenir aquest espai. Per a què està tirant el menjar de la taula al terra quan sap que jo això no vull que ho faci? Què busca, què troba amb aquesta conducta? Què em troba? Em troba a mi, que deixo de fer-ho tot i estic allí present? Pregunteu-vos això i és probable que aquí darrere, quan trobeu el motiu, i això no és d'un dia per un altre, si a vegades és un procés d'investigació, però quan es troba el motiu, aquí és quan podem començar a donar-li el que busca abans que ho demani per un camí incorrecte. Abans que m'ho demani d'aquesta manera, quan jo identifico la seva necessitat, li puc començar a donar en paral·lel. Això, per exemple, a l'aula a mi em passava molt amb un infant, jo treballava en una aula de tercer, hi havia un infant que tenia una història familiar molt dura, molt intensa, i clar, era un infant que ja tenia com l'etiqueta del nen dolent de la classe. El que vam fer va ser una estratègia de donar-li mirada, donar-li un lloc important sense que hagués de ser el nen dolent de la classe. Llavors, quan ell va tenir aquest lloc important on feia les coses i se'l mirava amb reconeixement, les conductes disruptives, les conductes agressives, les conductes de falta de control van baixar en picat. A casa pot passar igual. A casa més, perquè hi ha menys quòrum, diguéssim. La ràtio és més terapèutica. En una classe la ràtio no és terapèutica, perquè la ràtio terapèutica és o 1 a 1, o 1 a 2, o 3 com a molt. A casa sí, per això jo sempre us dic que casa és el primer espai terapèutic dels infants i ho hem de tenir molt clar.
Sí, hem de poder posar com aquesta intenció sense tenir molta càrrega, perquè no sou terapeutes, però sí entenent que tot el que s'ofereix allà dins té el potencial de transformar d'una manera molt gran. Llavors, a vegades jo em trobo moltes famílies que em diuen ostres, ho he fet tan malament, si pogués tornar enrere. Bueno, la bona notícia és que pots. Sí? No amb el temps, perquè jo això encara no ho sé fer, però sí que pots tornar a aquell moment de la vida on tu senties que potser el teu fill o la teva filla necessitava més mirada, més presència, més joc, i tornar-li a donar. Que estic segura que la majoria de pares i mares que esteu aquí, els vostres fills i filles encara estan en una edat prèvia a l'adolescència, sí? Inclús a l'adolescència. Sí? Llavors crec que és important que entenguem que hi ha coses que són reparables a la vida, sí? Si no, jo no em dedicaria al que em dedico. Bueno, us deixarem aquesta última frase que diu que per poder sostenir les seves rabietes, sí, el que nosaltres els puguem sostenir quan tenen aquests atacs de rabietes, els dona seguretat i confiança en nosaltres. Si aquesta persona me pot sostenir amb el pitjor de mi, és que amb aquesta persona jo estic segura. Sí? Doncs quan tinguin un atac d'enfado, d'enrabiament, de plors, de crits, no les deixeu mai soles. Quedeu-vos sempre a prop, no us ho prengueu personal, fiqueu-vos una protecció com vulgueu. T'imagines que portes un mirall a davant teu i que tot el que ve del teu fill, la teva filla o aquest infant et rebota perquè no va amb tu. El que li està passant és que s'ho està passant malament, se li mou alguna cosa, està patint i t'ho està expressant a tu. Això és un regal. Quan una persona treu el pitjor d'ella mateixa davant teu i agafeu-vos amb cometes això, jo no estic res a favor de l'amor romàntic, però quan estem parlant d'infants, sí, quan una criatura, quan un nen, quan una nena treu el pitjor de si mateix o de si mateixa davant teu, és perquè confia en tu. I això és un regal i ho hem de poder cuidar. Sí, llavors això ens ajudarà molt no prendre'ns-ho personal i dir, bueno, jo estic aquí pel que tu necessitis. Tots els insults que us puguin dir, tot el que a vegades que et volen pegar i tu l'estàs intentant parar, no t'enfadis. Sostén-ho, queda't allà. Hi haurà un moment que baixarà. Baixarà la intensitat, és una curva. Baixarà la intensitat, es relaxarà i quan tinguis un moment posterior de bon rotllisme en parles. Ostres, l'altre dia com m'insultaves, eh? I com em pegaves, em volies fer mal. I jo et parava, jo t'aguantava i mira, al final et vaig poder acompanyar. Sí, ja està, no cal dir res més. Això ja assume. Bueno, us vaig a deixar aquí perquè tingueu un espai per fer preguntes, perquè jo, si no, em menjaré tota l'estona i crec que és important que vosaltres també podeu fer preguntes. Vaig a deixar de compartir, però no de gravar. I així us veig més. Vale. Tothom està silenciat i silenciada. Llavors, com que jo no us veig, qui vulgui parlar, doncs, o obriu el micro o podeu deixar una pregunta pel xat, si no vols parlar i la vols deixar pel xat i jo aniré llegint el xat. Però jo us invito, no?, a que puguis emportar-te alguna cosa de lo que has vingut a buscar. Hosti, doncs jo tinc una pregunta amb això, o mira, aquest tema no l'has tocat. Clar, no puc tocar tot en una hora, no? Què voleu saber? No em crec que m'hagi explicat tan bé. Vinga, va. Alguna situació que sentiu que se us fa difícil amb el límit o que no sabeu com resoldre-la? Si no la vols dir així en veu, la pots escriure pel xat. Entenc que a vegades és més senzill de fer-ho per allí. No? Si no, jo tiro, Perquè, per exemple, no he parlat, no sé si és una inquietud que teniu, per exemple, el tema dels límits entre dos infants. Sí? I m'he centrat molt en tot el que és la relació adultes-criatures, sí? Però què passa quan el que hem de gestionar són els límits entre dos infants, o dos nens o dos nenes, no? Que crec que això és molt important que tinguem en compte diversos factors aquí.
Sí, el primer factor que hem de tenir en compte és si estan dins del mateix moment evolutiu. Sí, no té res a veure un acompanyament, per exemple, amb un límit dins de la mateixa aula, no? Que tenen més o menys, per edat són similars. Espera, que hi ha algun micro que està obert i us vaig a silenciar. Sí, no és el mateix parlar de dos infants que tenen una edat similar que parlar, per exemple, quan es donen límits o quan es donen situacions entre germans o germanes o dins de diferents nivells de cursos. Jo m'he trobat en situacions supervisant escoles, clar, on s'han donat situacions d'un infant d'un curs tenint situacions d'abús de poder davant de l'altre. O què passa quan comencem a tenir dins de les aules aquests jocs de poder que, a la llarga, si no ho cuidem, podrien acabar transformant-se en una espècie de bullying. O sense espècie, en un bullying. Sí? És a dir, com acompanyem tot això? Jo crec que aquí agafaríem tots els conceptes dels que hem parlat fins ara i els posaríem en una liquadora i faríem un suc. Per què? Perquè hem de poder nosaltres seguir sent les persones referents amb aquest límit dins d'aquesta estructura, dins d'aquesta dificultat que tenen amb el vincle. Quan jo a vegades parlo dins a les escoles de dificultats entre iguals, de jocs de poder, el bullying com a tal és un abús de poder entre iguals. Quan una criatura, un infant, fa un abús de poder sobre una altra persona, sobre una altra criatura, és una mica el que us deia abans, és un dolor intern tan profund que jo no puc sostenir que l'acabo expressant fora amb un altre infant. Per tant, el model clàssic de bullying ens parla de víctima, de perpetrador i d'espectadors. Hi han d'haver aquests tres rols perquè es doni el bullying i s'ha de donar durant el temps, d'una manera continuada, sempre amb els mateixos rols enquistats. No és que un dia l'han insultat o l'han deixat de banda i ja estan fent bullying. No, hem de saber el que nombrem perquè si no després cometem patinades i fem coses que no toquen. El bullying és una conducta enquistada amb el temps, amb el mateix tipus de persones i que té aquest tipus d'abús de poder. I això s'ha de parar des de l'inici, perquè no esdevingui aquesta situació. I com ho parem? Ho hem de poder parar mirant els dolors de cada una de les persones implicades. No hi ha víctima ni perpetradora, hi ha dos víctimes dins d'una situació de bullying, perquè la que està exercint l'abús de poder dins seu té dolor. I hem de poder acompanyar aquest dolor. Per això us deia al principi, quan parlava dels Agnès, deia que important aquest pont escola-família, que important aquesta complicitat. Perquè quan jo detecto que un infant està agafant un rol de poder abusiu dins de l'aula, jo he de poder parlar amb la família per conjuntament acompanyar aquesta situació i que no s'enquisti aquest rol. Perquè, clar, és molt atractiu un rol de poder. A qui no li agrada el poder? Sí, el rol de poder és molt atractiu i sobretot quan els infants estan construint i sobretot quan un infant té un perfil amb una energia agressiva forta. Hi ha infants que per temperament i per caràcter s'estan construint des d'un lloc com molt més introvertit, com molt més silenciós, com molt més passiu, sense ser negatiu això. Però n'hi ha d'altres que per temperament i per caràcter són infants que ja els veus, que arriben a un lloc i s'han de fer veure i els notes i saps què hi són. Hi ha infants que dius, que ha vingut avui tal? Ostres, sí, ha vingut, no? Però hi ha l'altre que no cal ni que t'ho preguntin si ha vingut perquè ja l'has vist, no? Llavors, el poder no vol dir que els que es fan més soroll són més propensos o propensos a fer bullying. No, no. És que el poder s'expressa de manera diferent. Llavors, el que és molt important és que quan comencem a detectar aquest tipus de relacions entre iguals que no es cuiden, les puguem posar damunt de la taula, perquè aquest tipus de vincles comencen en una etapa final del parvulari. Als 4-5 anys, els jocs de poder, que és aquesta etapa del guàrdia urbano, que és el moment on comencen a posar aquestes normes, aquí es comença a veure les ganes i el desig de manar sobre els altres. Perquè, clar, s'han donat compte que tenen poder. S'han donat compte que quan jo dic que no, s'imagina la fortalesa del que és una rabieta, no? Quan jo li dic que no a la meva mare o al meu pare o a la mestra, els adults s'enfaden. Ostres, que poderosa que sóc, si puc causar això com una persona adulta. Imagina't el que puc causar als meus iguals. Llavors, aquí hem d'anar molt, molt en compte per acompanyar-ho molt. A mi m'agrada molt acompanyar-ho com un conflicte més, és a dir, moments de 4 anys i mig, 5 anys i mig, on comencen els grupets, on comencen amb qui vol jugar i les tendències a tenir un millor amic o una millor amiga, i això és totalment natural, perquè l'afinitat hi és, no tens sempre afinitat amb tothom, no?
Ara bé, igual que les bromes són allò amb el que tothom riu, sí? Una broma és amb el que tothom riu, no només riem 2 o 3 i els altres no riuen perquè no saben de què va, perquè és un secretito, o riem totes i una persona no riu. Igual que això s'acompanya igual, quan nosaltres acompanyem aquest tipus de jocs de grupets, sempre hem d'acompanyar que mai ningú es quede sol. Jo no t'obligaré a jugar amb qui tu no vols, sí? Perquè no t'obligaré a jugar amb qui tu no vulguis, però si tu no vols jugar, si totes no voleu jugar amb aquesta persona i aquesta persona està sola, tenim un problema, perquè això a l'espai ho cuidem i no deixem a les persones soles a no ser que vulguin estar-hi. I tenim un conflicte. Jo me'n recordo, m'asseia al terra i deia, ostres, tenim un conflicte, l'heu de resoldre. Fins que no resolgueu el vostre conflicte, no podeu seguir jugant. I això és així, perquè a l'espai ens cuidem. Sí, llavors és meravellós, perquè quan els dones aquesta oportunitat als infants i t'asseus amb ells o amb elles, comença a passar un món que dius, mare meva, és que si ens asseguéssim a escoltar les criatures, otro gallo cantaria. Sí? I clar, acaben trobant solucions que potser dius, ostres, jo no l'hagués trobat mai, o potser no és la més ètica o moral a nivell adult, però és una solució que els hi encaixa. Sí? Més enllà de la solució ètica, moral o perfecta, el que hem aconseguit posant aquest límit és que hem fet visible algo que s'estava transformant en un joc de poder invisible. Dins de les relacions humanes, a veure si tinc un paper per aquí, dins de les relacions humanes hi ha el que jo li dic el triàngulo de les Bermudes. Ja veieu que a mi m'agrada posar noms a les coses perquè a mi almenys m'ajuden a recordar-les, no? I el triàngulo de les Bermudes és ni més ni menys que aquest triangle. Són 3 posicions vitals que podem ocupar les persones. Podem ser salvadores, víctimes o perseguidores o matxacadores, que es diu. Aquest triangle de les Bermudes és el que es diuen els jocs de poder dins de les relacions humanes i són totalment inconscients. I això ja t'ho pots quedar per tu, amb la teva parella, amb el teu grup de treball, amb la teva feina, etc. Llavors, aquests jocs de poder es comencen a instaurar en una etapa molt infantil. Si jo sóc la que matxaco i mano tota l'estona, si jo sóc la que em faig petita i no m'atreveixo a dir res, si jo sóc la que vull que tothom sempre estigui bé. És a dir, aquests rols que es poden anar enquistant ens hem d'anar donant compte i a vegades què em passa? Que em trobo en espais on hi ha infants, ai, que bona que és aquesta nena, que mediadora que és que sempre... Doncs això no li toca a una criatura. Aquí també hem de poder posar el límit de dir, carinyo, abans que els demés o les demés, tu què necessites? Tu què vols? I acompanyava una nena en concret que li passava moltíssim això i quan havíem d'escollir coses, hi havia moments, no sempre, perquè tampoc era la seva naturalesa, però hi havia moments que li deia, mira, avui, abans que ningú esculli, tu em diràs el que et ve de gust. I després l'acompanyava a afiançar aquesta força seva. Perquè penseu que els límits, amb aquestes etapes d'escolarització, d'infantil, de primària, són els límits que es perpetuaran al llarg de la seva vida adulta. Són tan importants els límits que puguin aprendre a posar ara. Quan jo parlo, per exemple, de sexualitat infantil o faig tallers de prevenció d'abús sexual infantil, quan parlo amb les famílies o amb les mestres, els dic, és tan important que els infants aprenguin a dir que no, a posar límits, però clar, si no els hi hem ensenyat a dir-nos que no a nosaltres en primera instància, si jo no permeto que la criatura que jo acompanyo o que jo materno em digui que no, no vull posar-me la jaqueta, no tinc fred, i jo m'hi esbarallo i li contraposo el no, i m'esbarallo amb el seu no. Què li estic ensenyant? Que els límits són una batalla, que el seu no és vàlid, que jo no me l'escolto. Sí, evidentment. Bueno, carinyo, no vols anar amb jaqueta al carrer, no hi vagis, jo me l'emporto. I d'aquí una estona jo et tocaré el cos, i si el teu cos està fred, te l'hauràs de posar. I t'asseguro que abans que li toquis el cos i estigui fred, te la demanarà si té fred. I si no te la demanes, perquè els infants no paren. Jo t'invito que tu amb la jaqueta d'hivern facis el mateix que fan els teus fills quan surts al parc. És que et sobrarà la jaqueta, et sobraran els pantalons i et sobrarà tot al cap d'una estona. Llavors, quan posem límits, ho hem de poder acompanyar des d'aquí. Els límits amb iguals, el mateix. Llavors, si estem parlant de criatures amb el mateix nivell evolutiu i amb la mateixa força, fixeu-vos que una cosa és que tinguin la mateixa edat i l'altra cosa és que tinguin la mateixa força interna. Ja podem estar parlant de 2 infants de 9 anys on un infant té una força molt gran, o sigui, molt frontal, molt dirigent, molt agressiu, que no és violent. Agressiu vol dir que sap el que vol i que va per ello. I un altre infant de la mateixa edat
que no ho té gens clar i que es deixa portar per lo que passe. Aquests dos infants, per més que tinguin la mateixa edat, no estan amb el mateix nivell de límits. I això ho hem d'acompanyar. Sí? Doncs això us pot passar quan esteu les mestres que sou mestres dins de l'aula, les que teniu infants i venen amiguets a casa, observeu quin tipus de joc es dona, observeu quin tipus d'interaccions es dona, perquè a vegades ho hem de poder acompanyar. I si hi ha alguna que ens fa soroll, que ens molesta, potser no sabem què està passant, però ho podem visibilitzar. Ostres, mireu, nois o noies, és que m'estic donant compte que esteu jugant a alguna cosa i jo no sento que esteu disfrutant. No sento que tothom s'ho estigui passant bé. Què passa? Nosaltres tenim el dret de fer això a casa nostra i dins de l'aula. Tenim el dret i el deure de posar damunt de la taula totes aquestes conductes que si no les posem i les nombrem no existeixen i s'enquisten i es transformen a la llarga en aquest tipus de jocs i de situacions que són jocs de poder que costen moltíssim de treure. Si no, agafa tu i posa tu la teva relació de parella, si entens, o les relacions de parella que hagis tingut i en quina postura vital tu t'has col·locat més estona i el que costa sortir d'allà. Si mano i m'aixaco i tot el dia mano, el que em costa m'hi deixa de manar. Si tot el dia vull que tothom estigui bé i salvar i complaure tothom, el que em costa mi no fer-ho perquè em sento culpable. I si sento que no puc amb la vida, el que em costa empoderar-me. Sí? Doncs això ho aprenem des de petites i això s'ha de poder acompanyar. Com acompanyem els límits quan no tenen la mateixa edat o no tenen el mateix moment evolutiu? Doncs aquí hem d'entendre que per més germans o germanes que siguin, tindran necessitats i tindran drets diferents, igual que tindran deures diferents. Quan estem dins de casa i apliquem la col·laboració, perquè els nens i les nenes dins de casa han de col·laborar i han de participar de la seva vida. Des que són ben petits i ben petites poden parar-se a la taula, poden recollir-se el tovalló, poden tirar el bolquer a la paperera, poden netejar una mica el pipí si han fet gotetes i tal. O sigui, tot això hem de poder acompanyar a que siguin a generar aquesta autonomia amb el nostre límit. I a mesura que es van fent grans, les tasques que poden tenir dins de la llar són unes altres i aprenen i adquireixen responsabilitats, igual dins de les aules. Sí? Tu en una classe de 8 o 9 pots sortir un moment a fer una urgència, en una classe de P3 no pots deixar-los sols. M'explico? No sé, que no els has de deixar sols en cap moment, però tens una urgència, pots sortir un moment al lavabo, però en una classe de P3 et costaria més perquè no tenen aquesta seguretat, el límit no està fort internament encara. Sí? Llavors, quan tenen aquestes edats diferents, els límits que els posem de manera diferent. Sí? Per tant, per exemple, per què el meu germà gran pot mirar més la tele que tu? Carinyo, doncs perquè té més anys i potser el seu cervell està més preparat per mirar més estona la tele que el teu. Sí? Per què pot ell quedar-se més estona no sé on i jo me n'he d'anar a dormir abans? Bueno, carinyo, perquè el teu cos necessita créixer més, quan tinguis aquesta estatura, doncs potser podràs quedar-te més estona. És a dir, que no us faci por generar diferències, perquè les hi ha, perquè hi són, i perquè la diferència, la diversitat ens fa fortes, no hem de ser totes iguales. Sí? I això ho hem d'educar des de la base. Hem d'educar que la diferència entre els germans, les germanes, entre els infants, és important que la tinguem. És important que ens aprenguem a respectar els uns a les altres. Marta, vols dir alguna cosa? No, anava a dir que això també ens passa dins de la mateixa edat, diguéssim, dins del mateix grup classe, no? Per què aquest pot agafar un llibre i jo no puc agafar un llibre? No? Perquè això és una cosa que també ens hem trobat moltes vegades, no?, de comentar-ho. Hi ha infants que poden entendre que en aquell moment ell el necessita i quan ells el necessitin i estiguin, no?, doncs també el podran agafar. Però ara són capaços de no tenir-lo, però ell no. Ell ho necessita, doncs ho deixem fer, no? Una miqueta no el que i també suposo que amb tota la diversitat de camins d'aprenentatge. Sí? O sigui, dins de les aules, quan deixem de fer cubicles o quan deixem de fer totxos, no? Com deia Pink Floyd, no? Quan deixem de generar muros de totxos iguals i comencem a agafar, no?, i a generar parets amb cada un dels totxos que tenim dins dels espais educatius, aquí també hi ha diferències. No? O sigui, hi ha infants que tindran una necessitat i hi haurà d'altres que aniran amb un altre ritme. I això també crec que és important que des de les famílies es pugui entendre. Sí? No és que hi hagi preferències o és que aquest sigui més llest i l'altre no sigui tan llest, no, és que són ritmes diferents perquè hi ha interessos diferents, perquè les persones són diferents. Sí? Jo sempre explico l'anècdota d'una de les meves millors amigues a l'institut, es copiava tots els exàmens de mi. Sempre em deia, em poso al teu costat i copio. Jo, sí, i li deixava, li passava els papers i copiava. Bueno, doncs la tia ha rebut els 4 anys seguits el premi a la primera de tota la promoció de pilot d'avió, quan va estudiar la carrera.
enginyeria aeronàutica, matemàtiques, i jo me la mirava i deia, però si jo m'havia de copiar de tu i no tu de mi, no? És a dir, tot i tenir habilitats diferents, les persones, els infants, quan passem pel món educatiu, traiem habilitats distintes. Ella, en el seu moment, era molt més intel·ligent que jo, però no treia aquesta habilitat perquè en treia d'altres, no la necessitava tenir. Sí? I això també ho hem de poder comprendre. Hem de poder comprendre que les persones, al llarg del nostre procés evolutiu, anem descobrint i anem expressant diferents realitats que ens fan ser diferents les unes de les altres. No? Mira, m'han fet una pregunta pel xat. Diu, podries parlar una mica més de relacions entre germans, gelosia, competència, baralles? Sí, això és un tema interessant. Mira, quan apareixen germans o germanes, nosaltres normalment tendim a pensar que el germà o la germana gran s'ho passarà malament. A vegades és així, però a vegades hi posem tanta mirada que acabem generant una diferència. Sí? I com podem generar aquesta diferència? La generem moltes vegades perquè a l'infant gran, el germà o la germana gran, el fem gran quan encara és petit o és petita. No? I a vegades aquest fer-lo gran, de dir, no, ara tu ja ets el gran, ara tu això ho fas perquè ets gran, ho fem des d'un lloc bonic, perquè li volem donar aquest lloc de responsabilitat, com un lloc distintiu, i a vegades no ens donem compte que l'infant, quan nosaltres fem això, se sent rebutjat, perquè ell no vol ser l'infant gran. Ell vol tornar a ser petit per tornar a tenir la mirada, la teta, els braços, l'atenció, la mirada, etc. Sí? Llavors, a vegades ens passa això, no? I ens passa que els infants grans, com que han tingut una exclusivitat que les petites o els petits no han tingut i probablement no tindran mai, la busquin. I llavors, jo moltes vegades em consulta, quan tinc famílies i es preparen per un segon, una segona filla, jo els dic, ens hem de preparar, sí? Però no ens hem de preparar perquè l'infant se traumatitzi, ens hem de preparar perquè no, amb la nostra mirada, generem aquesta distinció. Sí? Llavors, com ens preparem? Doncs comencem a posar un espai de límit previ a que aparegui el bebè, perquè quan apareixi el bebè o el nounat, doncs no senti que tots són nous o que tot canvia de cop, etc. Sí? Tot i així, per més bé que ho intenten fer a vegades, passen coses i se'ns mouen emocions. Sí? Als infants els hi passa moltes vegades que hi ha rivalitats, hi ha competències. Jo ara estic acompanyant una família que el germà gran, el germà petit va passar una operació bastant de risc fa uns quants anys i ell diu, mira, un dels moments més difícils de la meva vida va ser quan el meu germà va passar aquesta operació, però no per l'operació, sinó perquè jo em vaig haver de quedar de casa d'avis a casa d'avis. I clar, no podia estar amb els meus pares, no? És a dir, a vegades aquestes situacions es donen i això fa que veiem a un dels germans, el petit a vegades pot ser el gran, no? Com el que ens roba la presència del pare o de la mare. Jo sempre us dic alguna cosa. L'energia s'acaba, però l'amor no. És a dir, quan tu tens fills o filles, l'amor es multiplica. Els braços se divideixen, sí? Però l'amor es multiplica. Quan jo em puc mirar els infants des d'aquest lloc i puc entendre que potser estan travessant el recol·locar-se a nivell familiarment, jo us diria, no hi entreu, no prengueu joc d'aquestes dinàmiques, no? De nou, fer visible lo invisible, em dono compte que us discutiu molt per això, què pot estar passant, és que és molt difícil parlar en termes generals. Per exemple, una altra família l'altre dia em venia perquè tenien molts problemes d'aquest tipus, d'enfadades, de gelos, de rabietes entre el germà gran i el mitjà, perquè elles són 3, i el que al final, fent una sessió d'acompanyament familiar, el que vam acabar veient és que l'infant, o sigui, el germà gran, necessitava un espai propi. Necessitava un lloc on pogués fer el seu Lego i que no vingués el tocanassos del seu germà mitjà i tirés pel terra. Sí? O que vol jugar tant amb el germà gran que l'atabale i el germà gran llavors el pega i l'agredeix. Sí? Vam fer una sessió, a la setmana següent m'ha dit, és que tinc una altra vida, tinc una altra família. Què ha passat, no? Vull dir que a vegades jo no us puc donar una recepta general perquè ni crec ni existeixen, no? Hi ha situacions personals, però sí que crec que és important que si tu, la que m'ha preguntat això, estàs en un bucle o sents que estàs en un bucle de dificultat, potser busca una mirada externa que et pugui donar més pautes amb la teva família en concret i què és el que et pot anar bé tu. Perquè a vegades mateixes edats, mateixes criatures, mateixes situacions, una família jo li dono un consell, a una altra família li dono l'oposat. Sí? Llavors, a vegades així, si et dono un consell general em puc enganxar els dits.
És que els germans bessons és el mateix, és a dir, són dificultats de vegades de compartir, són dificultats d'ajustar-se a la nova vida, però no tots els germans bessons tenen dificultats, ni tots els germans ni totes les germanes en tenen. No? Llavors, jo crec que és important que puguem analitzar què passa, no? I penseu sempre, nosaltres almenys des del projecte Acompanyament Familiar, i el nom ja ho diu, mai acompanyem una família, un infant, sense acompanyar la família. Sí? Un infant que presenta problemes de comportament, nosaltres sempre primer acompanyem a la família, als adults, a les adultes. Jo us puc dir que més del 90% de les vegades jo acabo no veient els infants. Sí? Llavors, quan les persones adultes de l'entorn ens ajustem, les criatures també es relaxen i es poden ajustar. No? Llavors, moltes vegades té més a veure un petit ajustament amb la mirada o amb l'acompanyament que no pas tant amb enfocar-nos en que tenen un problema. Una altra pregunta. Com es pot combatre la desinformació de parelles, avis, etc. respecte al tema de fer cas? No sé si m'explico, no gaire. Respecte al tema de fer cas. A veure, m'ho pots explicar, Mercè? No sé si pots obrir el micro. Hola. Hola. Em sentiu? Sí, et sentim. Em sentiu? Sí. Vale. Res, bueno, no sé si ho he explicat molt bé. És que m'ha agradat molt com quan has parlat d'aquest tema de respectar el no, que és una cosa que jo es penso i crec que és una cosa que tenim molt poc inculcat perquè els fills sempre ens han de fer cas, no? I si no fan cas és que s'estan portant malament. I llavors és una cosa que jo sempre he pensat per dintre, però mai ningú m'ho havia explicat des de la teva vessant psicològica, que jo penso que és molt important que igual que quan nosaltres els diem que no a ells i ells ens han de respectar, nosaltres els hem de respectar quan ens diuen que no, no? Perquè això forma part de... Bueno, a ensenyar amb l'exemple, no sé. Però llavors, la gran majoria de la societat percep que un nen es porta bé quan fas, no? Quan fa exactament el que volen els pares, els avis, que sigui, no? Llavors, és molt difícil explicar això, en plan... És molt més important ajudar a formar-se un caràcter que no que et faci cas. I amb aquest lío, a vegades tinc molts conflictes. Sí, és que sí, ara entenc el que volies dir de fer cas, no? Però encara que no t'hagués entès, jo crec que aquesta dificultat de la desinformació de l'entorn és una gran quimera amb el procés de criança. Per això sempre us dic la gran importància... Per criar un infant es necessita una tribu. Això és un proverb africà i fixeu-vos que nosaltres cada cop més estem més aïllades i estem més en famílies nuclears. Ara bé, quan a vegades anem a la tribu ens trobem amb tots els problemes que té gestionar la tribu, quan la tribu no pensa com nosaltres. Sí, per això jo crec que, ara et responc a Mercè, però que jo crec que és molt important que pugueu trobar entorns afins, entorns on les persones amb les que us relacioneu mínimament puguin parlar el mateix idioma en termes de criança, perquè si no és molt desesperant. Què passa quan els infants ens diuen que no i nosaltres això ens ho prenem com que no ens fan cas? El que ens passa, Mercè, és que tenim el xip de la domesticació posat a dins, perquè nosaltres ens han fet creure que si dèiem que no o ens queia un clatellot, o ens castigaven, o eren males nenes, o eren mals nens, etc. I això no ens ha passat un dia, això ens ha passat a l'escola, ens ha passat amb les àvies, amb els avis, amb la família, i això genera, el que jo dic també la jurisprudència amb el caràcter, això genera uns comportaments que es van solapant i que es van acumulant i que al final ens acabem creient que el que un infant no es supediti a la nostra voluntat està malament. I res més lluny de la realitat. Un infant que no se supedite a la nostra voluntat és un infant sa. Ara, això no vol dir que nosaltres haguem de supeditar-nos a la seva. No ens desendrecem. Quan un infant diu no, jo això no ho vull, o no, això no m'agrada, el primer que nosaltres hem de poder fer és dir, ostres, vale, ho veig, et veig. No sé si heu vist la pel·lícula d'Avatar, aquella dels ninotets blaus, que diu I see you, te veo. Doncs és això, et veig, veig que tu això no ho vols fer, veig que a tu això no t'agrada, et veig, t'ho reconec, està molt bé, que bé que ho puguis dir-m'ho. Ara, potser en aquest moment ho hem de fer diferent. És a dir, el comportament i la conducta es poden modificar des de l'amor, clar que s'han de modificar, perquè nosaltres som agents sociabilitzadors dels infants, perquè han nascut i han aparegut, són com extraterrestres en un món adult. Els hem d'ensenyar normes de sociabilització.
En un món infantil no hi haurien cotxes que els atropellarien, no hi haurien horaris de sortir al parc, no hi haurien prohibicions per menjar xocolata, no? No hi haurien totes aquestes coses, però hi són. Hi ha unes normes, hi ha uns horaris, no? Hi ha uns ritmes circadians que hem de complir perquè els infants creixin amb salut, hi ha uns horaris d'entrada a l'escola, hi ha uns horaris d'anar a la feina, etcètera, etcètera. Hi ha uns moments de menjar, hi ha uns moments que hi ha espaguetis i un altre dia hi haurà peix rebossat. I això és així, no? Doncs tots aquests nos que ens donen no ens han de fer canviar nosaltres. Que això jo crec que és el desordre que tenim. Ens pensem que s'estan transformant en infants dèspotes i que ens volen fer canviar nosaltres. No. L'infant està dient que no perquè tu puguis mirar el seu no, però tu segueixes posant el teu límit. Doncs el fer cas perd sentit aquí, perquè no és que el meu fill o la meva filla o aquest alumne m'hagi de fer cas. És que aquesta criatura m'ha de poder dir el que necessita dir-me. Això és la base de la salut emocional dels infants. Tu m'has de poder dir el que tu necessites dir-me. Ara, a partir d'aquí, jo hauré de decidir perquè jo sóc l'adulta. Jo sóc la gran i tu ets el petit o la petita. I des d'aquí posem límits, però no des de l'autoritarisme, de no et permeto, qui t'has pensat que ets tu? No? Que aquest és el tarannà que probablement ens arriba moltes vegades. No? Clar, quan això ho tenim a l'entorn, quan això ho tenim amb persones que no són afins a la nostra forma de criar i que estan molt a prop nostre, tenim un problema. Sí, no t'ho negaré, Mercè, tenim un problema. Sí, llavors, aquí potser a vegades deixar-li llegir un article o mirar-li un vídeo o davant de l'infant pots dir-ho, no? Mira, carinyo, la iaia ho fa diferent, no? O ella pensa que ho has de fer així i jo penso que ho pots fer diferent i mentre jo estigui aquí jo sóc la teva mare i jo vaig primer. Sí? És a dir, aquí també t'has d'endreçar. Tu t'has d'endreçar perquè tu ets la responsable de la teva criatura. Tu ets el seu sac amniòtic. El que nosaltres no limitem, entra. Sí, aquesta és la nostra responsabilitat. És com quan a vegades em diuen ostres, que vaig al mercat i la toquen. Bueno, ara no, perquè no es toca ningú. Però no, anava al mercat i la toquen, o li diuen coses, o els hi fan comentaris, o els hi toquen el cap. Doncs si tu no vols que una persona desconeguda faci un tipus de comentaris a la teva filla o al teu fill, o el toqui o la toqui, tu has de posar un límit. Tu has de posar un límit, no? I si això et sap greu i et fa sentir malament, ja tu treballaràs. Però tu ets el sac amniòtic d'aquesta persona. Ara tampoc cal que li escopinis a la cara. És a dir, es poden posar els límits, és un lloc molt amorós i molt centrat. Sí? Però s'han de posar. I a vegades això ens porta conflictes amb l'entorn familiar. Doncs s'han de poder gestionar aquests conflictes amb la parella, amb la família, etcètera, etcètera. No? Però sí, entenc que no és el més fàcil. Ens dona lloc per una última pregunta. Si algú té alguna pregunta que vulgui fer, de res. Aquest posar el no, el límit, diguéssim, va lligat amb el de la necessitat autèntica que deies, no? Que a vegades t'ho he sentit explicar i m'agrada molt, no? Perquè ell diu no a això i està demanant alguna cosa, però ell tampoc veu què és la necessitat. I si ho pots explicar, que jo no ho sabria explicar. O sigui, em dius que quan l'infant diu que no, què és el que em vols dir, Agnès? Torna'm a explicar. A vegades diu no perquè ell vol una cosa, no? Jo què sé, vol menjar xocolata i tu li estàs dient que no. I potser tu li dius, tens gana? És una necessitat autèntica? No. Llavors, veure quina és la necessitat autèntica que hi ha darrere, no? Per què demana això, no? Clar, moltes vegades... I és difícil, no? Sí, i moltes vegades no sabem la necessitat autèntica perquè és molt difícil, perquè no ens passa a nosaltres. Estàs a mitja tarda, obres la nevera i dius, tinc gana, no, què em passa? No ho sé què em passa, doncs tinc alguna cosa aquí que vull emplenar-ho i... No, és el nostre buit. Sí, i els infants també tenen un buit, perquè aquí no heu de pretendre ser mares o pares o mestres perfectes, heu de ser, com deia Winnicott, suficientment bones i bons, i això és suficient. Sí? Hem de partir d'aquest concepte. I a partir d'aquí hem d'entendre que generarem fractures dins els nostres fills i filles. Ara, són fractures d'aquestes petites esquerdes, no són traumes en majúscules, d'acord? Llavors, els infants acumulen malestar, van acumulant malestar dins seu i en algun moment això els surt en forma de necessitats supletòries. Quan tu no sàpiguis què pot estar necessitant un infant, el remei que en 90% dels casos, 99% dels casos funciona és la presència i l'amor.
T'hi pots acostar, pots estar a prop, li pots proposar fer un joc, un conte, una abraçada, un mimito, mirar-te'l o mirar-te-la, no? Entendre que necessita alguna cosa que potser no sap ben bé el que és, però que tu estàs allí acompanyant, no cal que ho sapiguem, carinyo. Mira, el que tu t'està passant, jo t'acompanyo a fer-ho, no? Perquè això, quan nosaltres els hi podem oferir aquesta presència, sí? És a dir, fixeu-vos la de vegades que els nostres pares, les nostres mares o els profes que vam tenir quan érem petits i petites ens han donat missatges. Ens han donat tants missatges que arriba un punt que els vomites, no? De sobte et surt ton pare per la boca pegant-li una bronca a la teva filla, o de sobte et surt la teva mare per la boca, jo que a més la meva mare és mestra, doncs tinc doble canal, no? Surt la meva mare per la boca quan estic davant de la classe, no? Dic, ostres, un moment, no? Si nosaltres podem aconseguir que els infants ens engulleixin, metafòricament, ens engulleixin amb aquest tipus d'acompanyament i de missatges, estem generant aquestes llavors que podran florir més endavant. Això és com si algú està ficat amb el món de la biodinàmica o la biocultura. Hi ha un japonès que cultiva amb unes boles de fang que es diu Fukuoka, que ell el que fa és que agafa terra i fang i dins de les boles hi posa llavors. Llavors que sap que creixen en aquell territori. I agafa les boles i les tira al camp i confia. Confia en que plourà i que les llavors que siguin més fortes i més potents creixeran i donaran fruit i fa una selecció natural del cultiu. Doncs vosaltres heu de ser boles de Fukuoka pels infants. Heu de sembrar, heu de posar aquestes boles al terreny fèrtil que són els infants i confiar en que aquests són els recursos que si els necessiten al llarg de la vida, amb la bonus, amb la pluja, amb les experiències, podran treure. Però no heu de resoldre els problemes dels infants. No som resolucionadores de conflictes i de problemes. Nosaltres som acompanyants. Siguis mare, siguis pare, siguis mestre. La nostra responsabilitat no és fer que els infants siguin sempre feliços, perquè això és una esclavitud. El que hem de fer és acompanyar les emocions que experimentin, siguin les que siguin. I si se't fan difícils, busca acompanyament, busca ajuda, busca supervisió, perquè probablement això està parlant més de tu que de l'infant. Sí? Són mirallets. Bueno, em podria quedar molta estona, perquè és un tema que ja veieu com que dona per molt i podíem anar entrant en capes i capes i capes i quan més capes obres, més informació també hi ha. Però us volia donar d'entrada molt les gràcies per la confiança a l'escola, al projecte, per haver-me ajudat a estar aquí i a compartir amb vosaltres, fer part d'aquesta xerrada i també per la participació i per l'atenció. Moltes gràcies. Ho expliques molt bé i és molt, no sé, molt fàcil seguir-te i és molt la línia de la nostra escola. Segur que tots els mestres que estem aquí i mares i pares segur que anàvem pensant moments de l'escola i que intentem anar cap per aquest camí, no? Que bé. Agnès, no sé si... El que dius, que podem fer fins on podem i que ens equivoquem, però que la gràcia també és després adonar-te'n, no? I que anem aprenent. Sí, i jo crec que també tota aquesta part de la humilitat, de comprendre que des de la humilitat arribem on arribem i això ens ajuda molt a compartir. El que et volia dir, Agnès, és que t'ho passo a tu, no? Suposo, ets tu amb el que hem estat parlant per mail? Sí, el mail és de l'equip directiu, ho rebem totes. Doncs us passaré un parell de links perquè pugueu accedir i també el link del canal YouTube perquè tingueu vosaltres accés a la xerrada, que ara la converteixo i la pujo al canal. Perfecte. D'acord? Moltes gràcies. Bueno, a vosaltres, un plaer. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu.